El Pirineus Geological Open Museum és una mostra permanent d'objectes geològics a l'aire lliure ubicada a Tremp. L'exposició consta de 2 àmbits articulats al voltant d'un element singular, el far. D'una banda hi trobem el Jardí de les Roques i de l'altra l'Avinguda dels Temps Geològics. La guia del Pirineus Geological Open Museum permet gaudir d'una visita a l'exposició que té una durada de 75 minuts. Els continguts estan disponibles en català, castellà i anglès. Us acompanyaran a conèixer conceptes geològics de manera senzilla, visual i lúdica mitjançant imatges, textos descriptius i locucions amb explicacions divulgatives. Accediu a la visita guiada a través del web de l'ICGC.